En un teatre Bertrín ple fins al galliner, Josep Lluís Carod Rovira va entusiasmar el públic amb el seu missatge independentista en l'horitzó del referèndum que vol pel 2014. Ahir a Reus, el líder d'Esquerra es va fer acompanyar per un reusenc d'honor, el president del Parlament, Ernest Benach, el qual va definir com a company i malgrat tot amic. Però a més curt termini, en l'horitzó del diumenge 9 de març, Carod Rovira va fer una crida a evitar la majoria absoluta del PSOE, ja que aquí valdria, va assegurar, a donar-li un xec en blanc a Zapatero, amb el qual Catalunya tornaria a prendre mal. Si amb una majoria relativa no és que ens hagi enganyat relativament, és que ens ha enganyat moltíssim, amb una majoria absoluta ens enganyaria absolutament. Si el Partit Socialista treu majoria absoluta, el Tribunal Constitucional tindrà barra lliure per fer amb l'Estatut allò que consideri convenient. Sisplau, president Rodríguez Zapatero, no prometis res. No prometis res. Fes-ho, però no prometis res. La gran batalla, segons Carod Rovira, per aquesta legislatura serà la del finançament. Acabar amb el dèficit fiscal de Catalunya, que